Sant Adrià, Xavi Lemus. Així és, Jordi Sunyer ha finalitzat el partit amb el marcador amb el qual havíem comentat a l'última connexió de 0-3. Aquí poden veure l'imatge. Aquests són els aficionats del Badalona. Els jugadors van agrair el seu suport i, a més, ben segur que es quedaran a la gespa per seguir en directe des de la ciutat esportiva quan compta perquè hi ha sorpresa el Pepico Amat. L'Hospitalet ha fet un gol miraculós, Jordi Sunyer. Per tant, ara mateix el Badalona no jugaria la promoció d'ascens. David Jiménez, el jugador lleidatà, no havia aparegut gaire aquesta temporada, havia jugat els últims 8 partits únicament i en el temps afegit David Jiménez ha marcat el primer gol de la temporada. I en quin moment l'ha marcat? En una pilota dividida dins l'àrea, ha posat el peu David Jiménez, l'ha enviat al fons de la xarxa i ara mateix dona al centre d'esports l'Hospitalet en aquesta jugada que veuen repetida el passaport cap al play-off d'ascens a la segona divisió. Aquí ho tornen a veure. Centrada de Felipe, primera rematada, per entendre'ns, de Càrcel, diria, desviada, però ja estava David Jiménez. Passada de Quique Càrcel amb molt bona visió.